La Diputació de València ha invertit vora 67 milions d'euros en la Ribera en poc més de 2 anys i mig des que es va iniciar la present legislatura. D'aquesta quantitat, al voltant de 20 milions d'euros es convertiran en obres i serveis que s'executaran en el present any, tant en la Ribera Alta, amb 14,5 milions d'euros, com en la Ribera Baixa, amb 5,6 milions. Així ho ha anunciat el president Jorge Rodríguez en la presentació del pressupost de la Corporació per a 2018 en Algemesí, acompanyat pel diputat d'Hisenda Toni Gaspar i per l'alcaldessa Marta Trenzano. És una quantia que és superior a la d'any 2017, entre altres coses, perquè hem apostat perquè este any els plans siguin bianuals. Dins d'aquesta filosofia que estava parlant abans el diputat d'Hisenda de permetre que els alcaldes i les alcaldesses puguen elaborar, diguem, el seu programa de govern i puguen elaborar les seues actuacions en l'àmbit municipal, el que és evident és que l'any 2019 és un any complicat perquè és un any en el que hi ha unes eleccions i per tant pensàvem que tant en el cas del Pla de Camins com en el cas del SOM com en el cas dels plans de béns immobles haurien de ser bianuals i per tant això suposa per una major inversió. En el cas de la Ribera vol dir que arribaran 20 milions d'euros en este any 2018. Però a més, si mireu la comparativa, no, del que ha sigut els dos últims anys de l'anterior legislatura front als dos primers d'aquesta legislatura, és fàcil arribar a la conclusió de que pràcticament s'han doblat la quantitat de diners que s'han destinat a la Ribera. Hem passat en l'any 2014-2015 de destinar 24 milions d'euros a la comarca a, en estos dos primers anys de legislatura, en el 16-17, destinar-ne 45, és a dir, pràcticament el doble. Per la seva banda, Trenzano ha avançat que Algemesí destinarà gran part del pressupost de 2018 amb inversions de l'Ajuntament, Diputació de València i Generalitat per a construir un pavelló auxiliar. Nosaltres anem a destinar pràcticament el gran pressupost nostre d'inversions d'enguany, del pressupost de 2018 de l'Ajuntament, comptant amb les ajudes tant de la Diputació com de la Generalitat Valenciana, serà per a construir un pavelló auxiliar que necessita la ciutadania. És una de les grans reivindicacions dels nostres clubs esportius, perquè el pavelló 9 d'octubre que tenim està absolutament saturat. I després també, a través dels convenis singulars de la Diputació de València, hem aconseguit 100.000 euros per a la reforma del mini trinquet que tenim al poliesportiu, en una clara aposta, doncs, per intentar també incentivar una miqueta la ciutadania a recuperar el nostre esport autòcton, que és la pilota valenciana. Per altra banda, el titular d'Hisenda ha destacat el caràcter social dels pressupostos d'enguany, en els que més s'ha aconseguit agilitzar la tramitació de les ajudes. Abans les convocatòries anaven així durant tot l'any i n'hi havia convocatòries que lamentablement així fins i tot en octubre per a justificar en el mes de desembre. L'any passat estiguem tot l'any treballant modificant el reglament de subvencions de manera que n'hi ha un reglament marc en el que ara només traguem el que són les convocatòries. Per tant, ja el SOM, el pla principal de 35 milions d'euros, que normalment sempre així ja avançat l'any, així ten el mes de gener i estan així tots els demés. Per què? Perquè tenim ja un marc que és el reglament de subvencions, a partir d'ahí són les convocatòries. I per tant, pràcticament totes les convocatòries estaran en el mes d'abril. Permet que el primer trimestre de l'any, primer 3 o 4 mesos, estaran tots ells, ja sap exactament del que pot disposar per preparar projectes, però sobretot permet executar i la justificació no té que anar amb tanta premura com se tenia que anar abans. Això és un salt qualitatiu que s'ha pogut fer gràcies a una planificació que ja t'he dit que ha costat quasi un any poder fer aquesta planificació. I això és el que veurem enguany, com això també augmenta molt l'execució, augmenta molt la planificació i que se disposa des dels primers mesos de l'any d'aquesta quantitat a disposició dels ajuntaments està molt bé. Les inversions previstes en la comarca per a enguany seran de 12 milions d'euros del Pla de Serveis i Obres Municipals, 3,7 milions del Fons de Cooperació Municipal, 2 milions del Pla de Camins i Vials, 1,2 milions del Pla d'Ocupació i 900.000 euros en ajudes per cobrir danys causats per les fortes pluges.